Hola a tothom, què tal, com esteu? I un nou dissabte arriben la xifra i la frase. Entrem al Territori Z. I primer us presentem la xifra de la setmana, que és aquesta. 40.000. Núria, 40.000 què? Més de 40.000 són els alumnes que s'han inscrit a les proves d'accés a la universitat, a les PAU, que aquest any, degut a la crisi del coronavirus, s'han de fer més tard del que és habitual i es faran entre el 7 i el 10 de juliol. Com us deia, són més de 40.000 els estudiants que s'examinaran d'aquí a pocs dies, una xifra que ha augmentat respecte a l'any passat, quan es van examinar gairebé 35.000 alumnes. De fet, aquest any és la primera vegada que més de 40.000 joves faran la selectivitat. Anem a mirar, però, amb detall aquest augment de les xifres dels estudiants que faran la selectivitat. Comencem amb els estudiants de segon de batxillerat. Aquest any hi ha hagut 37.023 joves que han aprovat el batxillerat, és a dir, 8 de cada 10, mentre que l'any passat van ser 31.853, 7 de cada 10. Aquest any, doncs, ha augmentat el número d'alumnes que han aprovat el batxillerat i d'aquesta manera també han augmentat els alumnes de segon de batxillerat que s'han matriculat per fer la selectivitat. I també han augmentat els alumnes de cicles formatius de grau superior que d'aquí uns dies també faran les proves d'accés a la universitat. Aquest any seran prop de 3.800, és a dir, gairebé un 37% més que l'any passat. I finalment també hi ha 362 alumnes que repeteixen, que tornen a fer la selectivitat per tal de pujar, per tal de millorar la nota, i també n'hi ha 3.223 que només s'han matriculat per fer algun examen de la fase específica. Aquestes són algunes xifres de la selectivitat que recordem que es farà entre el 7 i el 10 de juliol i aquest any, a més de fer-se a les universitats, també es farà als instituts per poder garantir la distància de seguretat entre les persones. I és que, evidentment, a les proves d'accés a la universitat també s'hauran de complir les mesures de seguretat. Serà obligatori l'ús de la mascareta, s'haurà de respectar la distància entre persones, també serà fonamental l'higiene de mans i si hi ha alguna persona que tingui símptomes del coronavirus no podrà anar al centre on s'hagi d'examinar. A més, aquest any, com que el tercer trimestre s'ha hagut de fer de forma telemàtica, també hi haurà alguns canvis en els exàmens. De fet, com molts ja deveu saber, alguns han canviat la seva estructura. Per exemple, els alumnes tindran més opcions de resposta que altres anys i d'aquesta manera, si hi ha algun tema que no s'hagi pogut fer a classe o que no s'hagi pogut fer en les millors condicions, els i les alumnes no en sortiran perjudicats. Aquests són, doncs, alguns dels detalls de la selectivitat i també volem aprofitar per desitjar-vos a tots i totes els qui us examineu d'aquí a pocs dies tota la sort del món. Aquesta és la xifra de la setmana, ara és el torn de la frase, que aquesta setmana és aquesta. Avui la frase arriba de la xarxa, ara ho vèiem, un tuit de Cala Cristina, un bloc de pisos no mixta de dones al barri de Sants, ocupat a Barcelona, que va ser desallotjat ara fa uns dies, dijous, abans d'ahir, i avui us volem explicar la seva història. Comencem pel principi del dia. El dijous a les 6 del matí van despertar-se les 10 famílies que vivien en aquests pisos amb 10 furgonetes dels Mossos d'Esquadra al carrer, que volien desallotjar-les sense cap motiu concret i sense haver-les avisat prèviament com hauria de ser. De fet, el grup d'habitatge de Sants, un sindicat d'habitatge del barri de Sants, va denunciar al seu Twitter que la causa sabien que estava arxivada i que, per tant, aquest desallotjament seria il·legal. Un cop a fora, les dones van demanar entrar de nou als pisos per recollir les seves coses del seu dia a dia, perquè vivien allà des de feia més de 3 mesos. Els Mossos no les van deixar i qui va entrar va ser gent de l'empresa propietària de l'edifici que va llançar les coses a les escombraries, als contenidors. I d'on ve la història d'aquest bloc de Cala Cristina? Doncs va ser un conjunt de pisos ocupats en motiu de la vaga del 8 de març, ara fa 3 mesos i mig, el Dia de la Dona i de la vaga feminista a Catalunya, també a Barcelona, en què es van alliberar i ocupar més d'un pis, més d'un habitatge per a dones que no tenien un espai on poder viure. Per cert, enmig del confinament i de l'auge del coronavirus, al mes d'abril, unes persones de l'empresa propietària de l'edifici van anar a aquesta casa, van canviar el pany de la porta de l'edifici i a més també van pressionar
pressionar les famílies que hi vivien per fer-les marxar fora. Van estar moltes hores a fora de la casa per intimidar i pressionar aquestes dones, però al final van marxar i la cosa no va passar d'aquí. Tornem al dijous, ara fa 2 dies, perquè hi va haver una manifestació a Sants davant de la seu del districte de Sants-Montjuïc per denunciar aquesta situació i a més també reclamar solucions. Les afectades van dir que se sentien humiliades i desprotegides i l'Ajuntament va oferir una solució. Però què passa? Era una solució per només unes quantes famílies i que van considerar insuficient. De fet, aquest, com veieu, és un cas més de la desigualtat que hi ha actualment a Barcelona en el tema de l'habitatge i les enormes dificultats que té la gent per viure a la ciutat catalana. Les dones que hi vivien, el col·lectiu feminista que vivia a Cala Cristina, denuncia que un cop més això demostra que les dones sempre són les més precaritzades. Aquesta és la xifra d'avui que acompanya la frase. Avui ho deixem aquí, dissabte. Que tingueu un molt bon cap de setmana. Una abraçada.